Bona nit i bon any. Perfils estrena el 2017 amb una jove emprenedora de Granollers. És la Gemma Barbany, cinquena generació d'una nissaga de botiguers. La Gemma ha reemprès un antic projecte del seu avi, que ha batejat amb el nom de Iaios Ponor, i que ofereix roba reciclada de llana i de proximitat. Amb la Gemma parlem de com entén ella el comerç des de la botiga on tot va començar. Hola, què tal? Com estem? Molt bé. Passa, passa. Havia entrat a la botiga, però no havia mai pujat fins aquí. Quin és aquest espai? Això és un espai una miqueta polivalent, on fem una miqueta de tot. Fem activitats, fem xerrades, conferències, tot així en un petit format. Ja que la part de baix de la botiga és una miqueta una escola de consum, doncs aquí fem una part d'escola de vida. No? Fem... I quins temes es tracten en una escola de vida? Temes de creixement personal, també temes de consum, fem una miqueta de tot. Tot el que sigui aportar una miqueta de valor a nivell o cultural o a la ciutat. Per què és tan important donar valor afegit, en aquest cas, en un comerç? Quins són els valors afegits que s'hi guanya el consumidor? Bé, jo penso que amb el consum hi guanyem tots o hi perdem tots, no? Una miqueta. Segons com consumim, estem decidint quin món volem. Llavors, cada vegada que comprem algun producte, no només quin producte, sinó on el comprem, estem fent un vot per un món millor, un món pitjor o el que sigui. Llavors, no sé, sobretot amb el tema del comerç, penso que és una cosa que s'està perdent una mica, no? Que estem més acostumats a anar a comprar a botigues on no ens diuen ni bon dia o botigues en les que no ens atenen o que no hi ha un tracte personal. I una miqueta nosaltres reivindiquem tornar això, no? El comerç humà, un comerç més humà. Vull parlar primer dels teus orígens amb aquest comerç de proximitat. Quina part de la nissaga familiar podríem dir que pertans ja? Quina generació ets? Jo soc del món del textil, soc la cinquena generació. Cinquena generació. I per què una persona decideix seguir actualment la tradició familiar quan a vegades la moda sembla és cadascú que vagi per un altre costat? Sí, jo, mira, de fet no m'havia interessat mai del tot per la moda, sí que m'he criat a la botiga Barbany des de ben petita i ho he viscut molt, he crescut amb tot això, però no havia tingut mai cap especial interès. Vaig estudiar, de fet, Belles Arts, vull dir que no anava gaire amb el tema, però ara res, això l'últim any em vaig animar a rellançar una marca que havia creat el meu pare quan era als anys 90, I que ara cada vegada estic més motivada, estic entrant més en el món. Sí que és veritat que tinc més contactes o més vista, potser, que pel tema aquest, no? De que m'he criat en aquest ambient. I això... Però no m'ho esperava pas, la veritat. Jo tampoc, fa un any no m'hagués dit pas. I com t'hi trobes ara que ja estàs immersa de ple? Perquè de Belles Arts també a seguir amb un comerç, a priori, val? No seria dues opcions molt properes. Ja. Jo penso que la meva carrera em serveix moltíssim a l'hora de portar aquesta marca, perquè un percentatge altíssim de la meva feina és comunicació i fotografia i vídeo i màrqueting, i llavors em va molt bé, perquè sobretot ara que tenim botiga online i així, que les xarxes socials són tan importants, crec que sí, que sobretot vaig molt més... puc afrontar molta feina que no hagués pogut afrontar si no hagués tingut coneixements no només d'art, sinó d'estructura visual, de com comunicar. Al final és el mateix, no? Una miqueta. Parlem dels productes en si. Quins són els avantatges d'un producte de proximitat vers un producte d'una gran superfície? Què hi guanya el consumidor? Bueno, jo penso que hi guanya el consumidor, però igualment també hi guanya el treballador. Una mica, bueno, pensa que quan compres un producte fet de proximitat estàs pagant a persones que han treballat sota els drets humans, que se'ls han pagat les baixes, que se'ls han pagat la panera de Nadal, no? És una miqueta que és el que tots volem. I bé, no dic que a fora, no, el producte que estigui fabricat a fora no sigui, no passi així, però en general, tots sabem que quan es fabrica a segons quins països no es respecten aquests principals drets humans. I per l'altra banda, sobretot el tema de la proximitat, no? Ja només amb el tema de transports i de consumir un producte que reactivi una indústria d'aquí,
sempre no, és molt enriquidor per tots. Ens hem acostumat, però, a comprar massa barat, i ara que ningú se m'espanti, però potser paguem a vegades per alguns productes menys del valor que tindria, i això a curt termini és bo, perquè clar, jo tinc més diners a la meva butxaca, però a llarg termini pot haver-hi algun perjudici que jo com a consumidor ara mateix no contemplo? Perquè a vegades m'ho pregunto, dic, realment això tan barat a la llarga pot aguantar-se? Exacte, no, comprar barat no surt a compte moltes vegades, no? Ens han ensenyat que comprar molt i barat és de llestos i comprar car i poc és de tontos, però bueno, penso que és una cosa que ha d'anar canviant, perquè a mica a mica ens anem adonant que no ens surt a compte, no? Comprar moltes, per exemple, comprar moltes samarretes molt barates que ens han de durar dos dies no és bo ni per un, ni pel consumidor, ni tampoc per la persona que l'ha fet, ni per les empreses que ho venen. Llavors, sí, efectivament, jo penso que no cal comprar tant, però consumir bé, no? Que el producte que comprem aporti un valor. Aquí a la botiga, no sé si us sentiu una miqueta illa respecte al que és la pròpia illa comercial de Granollers. La majoria de botigues són grans marques, o en temps enrere eren botigues com la vostra. Us ha passat que us ha vingut alguna vegada algú truca a la porta? Ei, ens interessaria molt quedar-nos al vostre local, això us ha passat? Sí, sí que ens ha passat molt. Home, és un local que està molt ben situat, a Granollers, i de fet va estar 3 anys tancat, també vam estar, bueno, hi havia l'opció de llogar-lo. El que passa és que, bueno, personalment, és a dir, l'edifici no és meu, però personalment penso que les ciutats cada vegada són totes més iguals, no? Amb l'arribada de les multinacionals i d'aquestes, de les franquícies. I realment a mi em fa molta pena cada vegada que tanca un negoci a Granollers, a mi em sap molt greu, no? Perquè tens tots uns records, tota una família probablement que hi treballava, i ara cada vegada més tenim, bueno, empreses i que les podem trobar les mateixes a qualsevol ciutat i on els treballadors no se la senten pròpia, no hi ha il·lusió, no hi ha... Vull parlar del projecte concret, el que em dius que és un projecte refet o reagafat d'una idea del teu avi, no? Del Iaios, sí. Del Iaios, aquest. Quin és exactament el germen d'aquest projecte? Els Iaios és una marca que va obrir el meu pare als anys 90, de llana regenerada, i també feien samarretes, però no va funcionar perquè el públic no estava tan mentalitzat com avui dia, potser, i van haver de tancar un parell d'anys després d'obrir. Llavors jo l'any passat vaig decidir recuperar aquesta marca, no? Perquè, bueno, m'estava llegint molt sobre moda sostenible i perquè realment a mi la crisi del textil i la crisi que es va viure em va fer pensar molt, no? Sobre el que consumim i les nostres decisions, i vaig decidir reobrir la marca amb un concepte ja molt de proximitat i de sostenibilitat. Sí que és veritat que ara fa poc vaig trobar una llibreta del meu avi que tenia una fàbrica del meu besavi, perdó, que tenia una fàbrica de punt i també dissenyava jerseis. Llavors una mica a mi em fa molta il·lusió que sí, estic seguint una miqueta una tradició molt antiga. Són eminentment roba de llana i una pregunta, potser és absurda per tu, però per què és millor la llana que... No sé, segurament això que porto comet un pecat i deu tenir un tant per cent elevat d'acrílic. Però per què la llana és millor? La llana dels Iaios? En aquest cas la vostra. Perquè la llana dels Iaios no és llana 100% tampoc, però és una llana regenerada, que vol dir que és 100% reciclada. Llavors el que té és que té moltes avantatges, com és que no s'encongeix, aguanta molt més, és la típica llana de pastor que feien servir precisament perquè és una llana molt resistent. I és això, i és 100% reciclada, i no fa servir tints, i només fa servir un 1% d'aigua, que és pràcticament res a l'hora de fer l'acabat del fil. Llavors, una miqueta és un producte sostenible i també és 100% de proximitat, perquè està fet, la filatura la tenim a Olot, els fils es fa a Olot, i el teixit i la confecció es fa a Igualada. M'havien dit que la llana pica. Que realment, sí que abriga, però que és incòmode per això. La llana regenerada no pica gaire. Evidentment, sí que no deixa de ser llana, depèn una miqueta del color, perquè al ser reciclada, cada color surt amb un tacte una miqueta diferent. És a dir, m'agrada remarcar que no es fan servir tints perquè es fa a partir de la separació de colors. És a dir, s'agafen els sobrants d'altres confeccions, se separen per colors i a partir d'aquí fan unes barreges per tornar-lo a filar.
Llavors, amb això passa que no tots els colors tenen la mateixa textura o la mateixa consistència. Però, en tot cas, no piquen, no és una llana que piqui. Sí que és veritat que si ets al·lèrgic a la llana, et picarà. Puc anar-ho a comprovar? No et tocaré a tu amb aquest d'aquí? Bueno, si és que puc. Vale, aquest no pica, almenys. Però vull comprovar la resta de producte. Podem mirar-ho a baix? I tant, som-hi. Et segueixo. Hi ha feina aquests dies, eh? Sí, ara està animadet. Són aquests? Sí, això són els iaios. Els tenim per aquí. Quants dissenys arribeu a confeccionar? De dissenys tenim uns 5 per noi i 5 per noia. Després també tenim model de noia i de nen. Però sí que tenim, per exemple, del llis, tenim diversos colors. Tenim com uns 8 colors de cada un. Uh-huh. I va ser un projecte que costés molt de posar en marxa? Bueno, trobar la llana, trobar el lloc on fer-la... No, de fet vam començar el projecte perquè havíem trobat un teixidor. De fet va ser una miqueta aquest el motiu pel que vam començar, no? Perquè si ve que l'altra marca va tancar, l'última vegada va de tancar perquè no trobava un teixidor de proximitat. En aquest cas vam trobar un fabricant que ens ho podia fer i vam decidir fer-ho. Al principi vam començar molt a poc i amb una col·lecció molt petita. Però bueno, sí que és molta feina, ens ha sigut dur en alguns moments perquè bueno, començar sempre és molt difícil, però la veritat és que ara, vista en perspectiva, estem molt contents i també, bueno, sobretot la rebuda per al client ha sigut boníssima. Tu t'hi veus a llarg termini, ja dedicant-te exclusivament a això? Sí, i tant. Jo, a mi m'agradaria molt dedicar-me només a vendre jerseis, no? I una miqueta perfeccionar el producte, sempre fer aquest jersei de llana regenerada, però que cada vegada el patró, tot i que és molt senzill, sigui millor, no? I aguanti més, i sí, una miqueta que tothom tingui un lleiós a l'armari, no? Perquè és un producte molt fàcil, molt pràctic i sobretot molt conscient, no? Ah, jo, a mi m'agradaria remarcar precisament que sí, que estem parlant d'un producte i que evidentment aquí vosaltres amb cada venda hi traieu el vostre benefici. Però que això del jersei també és traslladable a tots els altres productes de proximitat i a una manera també de consumir. Realment creus que estem més a prop d'una manera de consumir més sostenible per la societat i també per al que és el consum en general? Amb aquest producte, totalment sí, perquè bueno, jo veig des del principi fins al final i sé, vull dir, sé de primera persona que sí. De fet, intento ser molt transparent, tant a les xarxes com a la web online i tot el que sigui, perquè és realment un projecte molt transparent i molt autèntic, no? Perquè sí que està tot fet tal com es diu, no? Sí que és veritat que hi ha moltes marques ara, bueno, moltes multinacionals que ara aprofiten aquesta onada que hi ha sobre el tema ecològic i sostenibilitat i proximitat, inclús s'han adonat que això està rebent moltíssima més audiència, no? Aquests últims anys, i se n'estan aprofitant, no? Moltes vegades posen que les coses són ecològiques quan no ho són i fiquen sellos que no són vàlids, però en tot cas, jo, la meva lluita és aquesta, la de la meva marca. Jo sé que, bueno, intento ser el més transparent possible, penjo vídeos de com es fabriquen, explico tot, puc explicar des del principi fins al final sense cap problema, perquè realment me la crec molt i crec que és el més autèntic que una altra cosa. Sí, sí. Me n'hauré de provar algun, ho saps. I tant, no? És el mateix. Ara amb el vostre permís vaig a fer... Quina talla agafem? Doncs hauràs d'agafar una talla petita. A veure, quina talla podria agafar? I diré de veritat si pica o no pica. Dono fe. No, és allò que dius, pica una miqueta, però és molt poc. Vull dir, realment no és una picota que t'estaria rascant, sinó és la sensació del propi jersei. Sí, clar, porta una part d'acrílic, per això també pica menys, perquè la barreja de la llana regenerada és per aconseguir la torsió del fil es posa una part d'acrílic, tot i que també és reciclat. I sí que té aquest tacte que és una miqueta més aspre que la llana o que el cotó, però que a la vegada té molts avantatges de que no s'encongeix i aguanta molt més temps. Gemma, t'agraeixo molt que ens hagis mostrat el vostre producte i us desitgem molta sort en el projecte. Moltes gràcies. I fins aquí el Perfils d'avui. La setmana vinent tornem, com sempre, amb un nou protagonista. Gràcies i fins llavors. Bona nit.